Hola, bona tarda, David. Moltes gràcies per rebre'ns aquí a La Directa. Avui tenim amb nosaltres David, un dels fundadors de la cooperativa La Directa, estrenada recentment, si no tenim mal entès, al setembre d'enguany. Um, Abans de començar l'entrevista, David, perquè una mica la gent et conegui, ens vols fer una mica de 5 cèntims, res, en dues frases, de qui és David? Jo sóc una persona que porta col·laborant des de fa més de 7 anys a La Directa, fent tasques de redacció en diferents seccions i posteriorment de coordinació d'altres seccions fins a arribar on som avui, no? Soc una de les persones que forma part del grup de socis treballadors de la nova cooperativa Directa. Com i quan es va fundar el setmanari La Directa? Doncs La Directa es funda ara fa 10 anys, ja anem camí dels 11, a Barcelona, en un context on les lluites socials, els moviments socials de Barcelona i a diferents barris s'havien donat experiències de comunicació popular de diferents diaris, diferents publicacions en format paper, perquè en aquella època encara no estaven esteses els nous mitjans de comunicació, no? de l'era digital, internet, associats a internet, bàsicament. Aleshores, La Directa va néixer arrel de gent de diferents d'aquests projectes comunicatius que existien a diferents barris i indrets de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb la intenció de generar un espai comunicatiu que pogués servir d'altaveu de les lluites i de les reivindicacions dels moviments socials, no només de Barcelona, sinó de Catalunya i també d'arreu dels països catalans, no? Que és el marc territorial que defineix La Directa, és els territoris on es parla llengua catalana. Gràcies. En el 2010 La Directa es va fusionar amb Illa Crua. Què és i per què ho vau fer? Illa Crua era una revista molt important que portava ja molts anys treballant i editant-se, i Illa Crua era una revista molt més reposada, no? Així com La Directa en aquells primers anys era una publicació setmanal on podies trobar moltes notícies arreu del territori, no? I algun reportatge en profunditat. Illa Crua era una revista, no era en format diari, sinó era un format revista que apostava més per l'anàlisi i pel tractament de temes de forma més reposada, no? Per això es va considerar important sumar esforços a Illa Crua i que d'alguna manera pogués haver-hi un procés d'integració dels dos col·lectius, que primer es va fer en forma, una primera fase va ser en forma d'un quadern especial a l'interior del setmanari La Directa, dels quals s'encarregava Illa Crua, que eren els quaderns d'Illa Crua, i posteriorment, amb la completa integració del projecte Illa Crua en el si de La Directa, i el redisseny de la revista en paper ja va quedar integrada amb les diferents seccions, no? I amb el canvi de paradigma de la publicació en paper, que ha deixat de ser setmanal i ara és quinzenal, perquè a la web es tracten els temes més immediats i els temes de més actualitat, i en canvi el paper quinzenal recull una mica l'esperit del que era la revista Illa Crua, que era tractar els temes amb més profunditat i amb més anàlisi. Gràcies. De quina forma es financia? Quina diferència existeix amb la resta de diaris? Les diferències són grans amb l'aspecte que primer la forma societària que té La Directa és diferent de les mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació normalment són corporacions de societats, societats anònimes, societats limitades, on hi participen diferents accionistes, diferents empreses, fins i tot multinacionals, que aporten el finançament o que tenen directament la propietat de part d'aquests mitjans. La Directa aposta per un model cooperatiu, que significa que la propietat del mitjà de comunicació és de les seves sòcies, tant les sòcies treballadores com les sòcies col·laboradores i de les subscriptores. Les subscriptores són les que fan possible La Directa, perquè suposen un 80% del pressupost de La Directa, del pressupost anual de La Directa, i les altres formes del finançament, que són molt menors, l'altre 20% es divideix entre les vendes que es fan, els suplements especials que s'editen en suport a altres col·lectius o altres lluites,
i un petit percentatge de publicitat que és publicitat que respecta criteris ètics i sostenibles. Quins són aquests criteris? Són criteris que estan marcats bàsicament per dos grans trets, que no siguin empreses o que no siguin anunciants que formin part d'un circuit de l'economia capitalista, que no siguin multinacionals, sinó que siguin col·lectius que formin part de l'economia social i solidària o d'entitats i associacions del país que d'alguna manera comparteixen uns valors i una perspectiva de la societat amb la seva acció i amb la seva feina que publiciten després a la directa que són àmpliament compartits també en la directa, és a dir, que tinguin una vocació de transformació social. Gràcies. Quina metodologia i quin organigrama teniu? Tenim una metodologia de treball que es divideix bàsicament la podríem dividir en dues àrees. Hi ha una part de la directa que treballa en les àrees de gestió, és a dir, tot el que seria l'administració, tresoreria, subscripcions, comercial, difusió i distribució, i hi ha una altra part de la directa que seria la que està més enfocada al que seria la generació de continguts, tant del paper com de la web. A la pàgina web actualment són 4 persones treballant amb els continguts de la pàgina web que ens recolzem també amb el nostre treball amb una àrea de vídeo, una àrea de fotografia i una àrea de disseny. Aquestes àrees, la de vídeo, fotografia i disseny, també participen de l'altre gran equip de treball que hi ha a la directa, que és l'equip que fa els continguts no de la pàgina web sinó de la publicació quinzenal que hi ha en paper. La publicació quinzenal que hi ha en paper té diverses seccions, crec que són unes 7 o 8, i aquestes seccions les coordinen diferents persones. Aleshores, la forma amb la que treballem és una forma totalment col·laborativa i en xarxa, és a dir, la gent que hi ha repartida pel territori de la directa, tots arreu dels països catalans, els diferents llocs dels països catalans tenen una coordinació pròpia entre ells i proposen temes a la redacció, i la gent que coordina les seccions del paper o que està especialitzada en àmbits temàtics concrets a la pàgina web també fa propostes de temes, de tal forma que s'estableix com una relació bidireccional entre la pròpia redacció, que de vegades demana temes o busca gent per tractar determinats temes en base a la gent que col·labora amb el projecte, o tota aquesta gent que col·labora que fa propostes a la redacció per publicar altres temes, ja sigui al paper o a la pàgina web. Això després és un procés que la gent que estem treballant el dia a dia de la redacció ja decidim una mica quines coses interessen més per un format digital o per un format en paper. Gràcies. Quina tendència ideològica voleu transmetre amb la directa? La directa no respon a una ideologia concreta, és a dir, no sentireu mai dir a ningú de la directa és un col·lectiu anarquista o la directa és un col·lectiu comunista o la directa és un col·lectiu socialdemòcrata. És evident que la directa recull recull l'esperit a l'hora de fer comunicació de totes aquelles lluites i de tots aquells moviments populars que es basen en una idea radical de canviar el món, que es basa en la premissa que el sistema actual imperant a les nostres societats no funciona i que per tant cal transformar-lo. En aquest sentit, la directa té una vocació molt clara a l'hora de tractar els continguts i de fer periodisme, que és fer periodisme per provocar un canvi social, és a dir, per revertir aquestes estructures de poder que existeixen avui en dia i per intentar arribar a la consecució d'una societat més justa, més igualitària. Aleshores, la resposta seria aquesta. La directa no s'enquadra en una ideologia determinada, però sí que forma part o pretén ser altaveu de les lluites que es fan des de l'esquerra anticapitalista i transformadora arreu dels països catalans. Alguna vegada us ha coartat la llibertat d'expressió? Sí, alguna vegada hem vist coartada la nostra llibertat d'expressió, la nostra llibertat de premsa, o el dret a informar, per diferents actuacions policials. Una vegada vam tenir aquí a la directa, quan van ocórrer els fets de Can Vies, es va produir un assalt per part dels Mossos d'Esquadra a la redacció i van trencar els vidres, es va anar a judici i el judici va concloure que estava provat que havien sigut els Mossos d'Esquadra les persones que havien
rebentat a cops de porra el vidre de la redacció, però com no podien identificar la gent que havia sigut responsable d'aquests cops, va acabar amb una absolució, la sentència d'aquest cas. A banda d'aquest cas, hem patit altres processos de que diferents organitzacions o col·lectius s'han querellat contra la directa per informacions que han publicat. Val a dir que fins ara no hem perdut cap d'aquestes querelles, és a dir, que entenem que totes aquestes pressions responen més a una lògica d'intentar debilitar-nos i d'intentar una mica que tinguem por de destapar segons quines coses o de parlar o d'informar sobre segons quines coses, però nosaltres seguim ferms amb el que fem i sempre sent rigorosos i respectant el codi deontològic del periodisme, contrastant les fonts i sense fer informació esbiaixada o informació o sense emetre judicis de valor o informació falsa. Gràcies. Quins punts de venda té el setmanari i quin pes té la versió online i la versió en paper? Crec que ho he explicat abans, no, això? Bàsicament és el que comentava abans. Actualment la secció digital està abocada més al dia a dia, es publiquen aproximadament una mitjana de 5-6 notícies diàries i després l'edició en paper té un caràcter molt més atemporal. L'edició en paper té l'aspiració de que tu puguis agafar una directa de fa 2 mesos i encara els reportatges que hi hagin amb ella d'alguna manera encara siguin vigents, de tractar temes molt més reposats, temes que també estiguin a l'agenda mediàtica, però donar-los un tractament i un enfoc més reposat i més d'anàlisi, no tant de la immediatesa de l'actualitat i del minut a la que estem darrerament una mica abocats i abocades per tota l'evolució de les xarxes socials i l'impacte que això ha tingut en la comunicació del periodisme actualment. Gràcies. Com identifiqueu les fonts d'informació? Nosaltres sempre que publiquem un tema lluitem per tenir la veu de les dues parts, la veu de les persones que denuncien un determinat tema, com la veu de les persones que en aquest cas s'hagin de defensar d'alguna acusació o d'algun retret que pugui venir per la banda de l'altra font. En aquest cas, nosaltres tenim les nostres pròpies fonts, com en tot el periodisme hi ha fonts que no es poden explicar ni s'explicaran mai, n'hi ha d'altres que són públiques i notòries en determinats temes i que nosaltres, com he dit, intentem trucar i posar-nos en contacte amb totes les parts per donar una visió completa del conflicte i que pugui ser el propi lector o lectora qui jutgi o qui es formi una opinió per ella mateixa de la història que estem explicant i tregui les seves pròpies conclusions. Quin tipus de recolzament doneu als o a les col·laboradores del setmanari? Matisar que ja no és setmanari, és quinzenal, i a banda d'això és quelcom que no es sap gaire i que a nosaltres ens agrada també explicar perquè creiem que és un dels èxits de la directa i que després de 10 anys hagi pogut fer aquest pas de convertir-se en cooperativa i d'alguna forma professionalitzar-se o dignificar la tasca d'una part de les persones que la fan possible. La directa, la seva edició en paper, cap de les coordinadores de les seccions en paper i de les col·laboradores de les seccions en paper perceben una remuneració econòmica de la seva col·laboració. És a dir, la directa és un projecte eminentment militant i activista i això, tota aquesta tasca desinteressada i tota aquesta tasca en pro d'un projecte col·lectiu és el que ha fet possible que la directa hagi anat creixent durant aquests anys per arribar ara a una situació en la que s'hagi pogut constituir la nova cooperativa i dignificar els salaris de gent que li dedica moltes hores i que no pot assumir tot aquest esforç amb el seu temps lliure, sinó que ha de tenir una dedicació
més absoluta, no? amb el projecte. Per tant, bàsicament, com diu sempre, com diem, i diu sempre molta gent de la que ha col·laborat amb la directa, jo crec que la gran virtut d'aquest projecte és que és un projecte on la gent pot aprendre. Molta gent sempre molta gent es refereix a la directa, fins i tot des del món més periodístic, des del gremi periodístic, diguem-ne així, com una escola de periodisme. I és el que la directa és la filosofia que ha volgut transmetre o que ha seguit la directa durant tots aquests anys. Ser un col·lectiu obert on tothom hi pot participar i tothom pot aportar el seu granet de sorra i on tothom pot aprendre i nodrir-se del coneixement col·lectiu que ja ha dipositat en tot el bagatge de tota la gent que ha passat per aquí aquests 10 anys. I nosaltres creiem que a manca de l'incentiu econòmic, ara per ara és impossible poder arribar a pagar totes les col·laboracions que fan possible la directa o la gent que coordina continguts que fan possible la directa. A manca d'aquest incentiu econòmic, aquest és el motor que fa que segueixin haver-hi centenars de persones que col·laboren de forma desinteressada en el projecte. Ara que ja sou cooperativa, quina direcció o quin camí li voleu donar? Bueno, hi ha molts reptes ara amb la nova cooperativa. La reflexió col·lectiva que venia de fons els darrers 3 anys per fer aquest pas era que la directa havia arribat a un volum de feina, un volum de demandes i també havia assolit un cert impacte social, comunicatiu amb el panorama actual, que ja era molt difícil de sostenir amb tot aquest model simplement que us explicava abans, sinó que necessitava de recursos i de gent que pogués dedicar la seva vida bàsicament a banda de cadascuna, la seva vida personal, la seva vida laboral o la seva vida professional a tirar endavant el projecte. Hi ha molts reptes ara mateix. Un dels reptes és, sens dubte, a nivell territorial, és arribar més al País Valencià i arribar més a les Illes, que sempre ha sigut un propòsit, diria, fundacional, ara fa 10 anys, de la directa com a col·lectiu. Un altre repte és poder millorar encara més els continguts, tant a la web com al paper, i donar un salt qualitatiu en aquest aspecte. I bàsicament aquest apuntaria que a nivell de continguts, a nivell de projectes serien els 2 pilars fonamentals, i després hi ha un altre pilar que és a nivell social i a nivell de model de mitjà de comunicació. La directa ha fet una aposta molt forta per bastir un model periodístic cooperativista que és gairebé inèdit a casa nostra. Aleshores, el gran repte és implicar a totes les persones, a totes les entitats i a tots els col·lectius que llegeixen la directa, que participen de la directa, que es veuen reflectits a la directa o que saben que la directa pot ser una finestra per obrir-se al món per elles mateixes, que s'impliquin amb la participació i amb la gestió del propi col·lectiu. En aquest sentit, s'han establert 3 òrgans de participació ara a la directa, de participació de tota aquesta comunitat, que li diríem comunitat directa, tot aquest coixí social que tenim darrere i que fa possible finançar i tirar endavant el projecte. Un és el Consell Social, que és on es tracten temes més de les entitats que participen del projecte, que entren a ser sòcies i que no. I un altre és el Consell Periodístic, que és un grup de persones, molts d'ells i d'elles periodistes d'altres mitjans de comunicació, que s'encarreguen una mica de fer un seguiment dels temes que es tracten a la directa i dels enfocs que se li dona per tal de corregir o de fomentar pràctiques amb el nostre dia a dia a l'hora de generar continguts. I un altre que seria el Consell Rector, que el Consell Rector és, diguéssim, on està el poder decisori de la cooperativa, a banda de l'Assemblea General que es convocarà, ara no recordo si trimestralment o semestralment. A la directa acaben les indirectes? A la directa acaben les indirectes. De fet, l'entrevista de la contraportada és la indirecta, precisament per això també. I bueno, sí, nosaltres intentem generar continguts també que encenguin una mica el debat i que fomentin que
que avancem a l'hora que debatim, no? En aquesta línia, per exemple, des de la secció d'opinió, que a la directa es diu Impressions, s'està fent una aposta a nivell digital com a nivell del paper per obrir, no? per obrir el debat en diferents temàtiques, en tots els articles que es van proposant i fins i tot també contraposant punts de vista, no? que amb debats que no hi ha resolts als moviments socials. No? Això per una banda. Per una altra banda també hi ha una secció d'humor, que jo crec que és la més indirecta, fins i tot més que l'entrevista que portava. No? Pensem que també és important donar un espai a tots aquells il·lustradors, dibuixants que han col·laborat durant tots aquests anys de directe i que puguin trobar un espai per tractar l'actualitat també d'una forma més desenfadada i amb un codi més en clau d'humor. I indirectes, no sé si n'hi ha més. Realment, a l'hora de parlar i d'afrontar els temes com a col·lectiu, crec que no són indirectes, que són bastant directes i que això també és un valor afegit, no? que ens permet moltes vegades abordar debats i seguir avançant. No? La nostra filosofia no ha sigut mai gaire indirecta, sinó que ha sigut més directa. Gràcies. Doncs moltes gràcies, David, moltes gràcies per acollir-nos aquí a la directa i per dedicar-nos aquests minutets a l'entrevista. Molt bé, ja sabeu que sou benvingudes. I llarga vida al directe.